Bé, bona tarda. Anem a donar inici a la sessió ordinària del ple que està convocat per data d'avui. En primer lloc, voldria informar-vos que lamentem haver-nos assabentat de la mort de la mare del nostre regidor, José Antonio García Medina. Sembla que l'enterrament és demà. Sí, sembla que l'enterrament és demà. Bueno, jo penso que nosaltres com a Ajuntament li volem retre el seu homenatge i el nostre condol i volem que així es consti amb l'acte que establirem. Lamentem aquesta pèrdua, que a més ahir m'ha sorprès desconeixia exactament l'estat d'aquesta senyora. Hi ha regidors que es veu que ho han seguit de més a prop i diuen que ja feia dies que estava, bueno, que no es trobava bé. Ho lamentem i li donem el nostre suport incondicional de condol. Gràcies. Bé, llavors, en principi, hauríem d'iniciar el ple amb la proposta d'aprovació de l'acte de la sessió anterior del ple ordinari de data 31 de juliol de 2013. Hi ha algun comentari a fer? Per tant, s'aprova per unanimitat. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passaríem al punt número 2, que és donar compte a acords de la Junta de Govern. Junta de Govern local de data 1 d'octubre de 2013. Acceptació ajut tècnic per al control sanitari de les piscines d'ús públic Diputació de Barcelona. La Junta de Govern adopta per unanimitat els següents acords. Primer, acceptar l'ajut tècnic atorgat per la Diputació de Barcelona per al control sanitari de les piscines d'ús públic. Segon, facultar l'alcaldia per la plena execució de l'acord esmentat. Tercer, donant a compte al ple de l'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls i l'AMPA del CEI Pont de l'Arcada per a dur a terme el servei d'acollida matinal dels alumnes d'aquest centre. Es proposa a la Junta de Govern local l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls, Regidoria d'Ensenyament, Cultura i Participació Ciutadana, amb l'AMPA del Centre d'Educació Infantil Primària del Pont de l'Arcada, per a dur a terme el servei d'acollida que s'adjunta a l'annex d'aquesta proposta. Segon, facultar l'alcaldia de la corporació per a la plena execució de l'acord que s'adopti. Tercer, donar compte del present acord al ple d'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Junta de Govern de data 15 d'octubre de 2013. Proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls i el Consell Esportiu de l'Alt Penedès, curs 2013-2014. La Junta de Govern adopta el següent acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls i el Consell Esportiu de l'Alt Penedès per a la promoció de l'esport extraescolar durant el curs 2013-2014. Segon, aprovar l'import de 4.402 euros amb 44 cèntims en concepte de quota per als serveis d'un monitor de patinatge, un d'atletisme i un monitor d'arts marcials. Aquest import es farà efectiu el dia 30 de cada mes amb la quota corresponent de 489 euros amb 16 cèntims mensuals a partir del mes d'octubre i fins al mes de juny. Tercer, facultar l'alcaldia per a plena execució del present acord. Quart, donar compte del present acord al ple de l'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Proposta d'aprovació del conveni i col·laboració entre el Consell Comarcal de l'Alt Penedès i l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls per a regular l'ús del servei de transport escolar no obligatori en la ruta 36 durant el curs 2013-2014. La Junta de Govern adopta per unanimitat els següents acords. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal de l'Alt Penedès i l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls per a regular l'ús del servei de transport escolar no obligatori de la ruta 36 durant el curs 2013-2014. Segon, aprovar l'import de 2.975 euros amb 0,2 cèntims i ben clos, que correspon al cost de 7 places a un preu d'un euro amb 91 cèntims durant 177 dies lectius. Tercer, facultar a l'alcaldia per a la plena execució de l'acord adoptat. Quart, donar compte del present acord al ple d'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls i la Diputació de Barcelona per servei de lectura Bibliobús. La Junta de Govern local adopta el següent acord. Aprovar el redactat del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls i la Diputació de Barcelona per a la prestació del servei de lectura mitjançant un Bibliobús. Següent, facultar l'alcaldia per a la plena execució de l'acord adoptat. Tercer, donar compte del present acord al ple d'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Proposta d'acceptació de subvencions, funcionament dels jutjats de pau. Anualitat 2013. La Junta de Govern acorda per unanimitat el següent acord. Primer, acceptar l'import de 1.650 euros en concepte de subvenció per ajudar a sufragar les despeses en funcionament del jutjat de pau durant l'any 2013. Segon, donar compte del present acord al ple d'Ajuntament en la propera sessió que es celebri.
Junta de Govern de data 29 d'octubre de 2013. Aprovació o pròrroga, contratació, senyor Miguel Ángel Lara i Salvador Soler. La Junta de Govern adopta per unanimitat els següents acords. Primer, prorrogar la contratació del senyor Salvador del senyor NIF 35-08-904-R en qualitat de PO adscrita a la Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls mitjançant contracte laboral temporal a temps complet amb efectes a partir del dia 5 de novembre de 2013 i per un període de 6 mesos. Segon, prorrogar la contratació del senyor NIF 46.615.961 amb lletra K en qualitat de PO adscrita a la Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls mitjançant un contracte laboral temporal a temps complet amb efectes a partir del dia 5 de novembre de 2013 i per un període de 6 mesos. Tercer, procedir a la publicació d'aquesta contratació en el Butlletí Oficial de la província, al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i al denunci de dictes de l'Ajuntament, així com notificar-ho a la persona interessada. Guarda donar compte del present acord al ple de l'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Aprovació de contratació de la senyora amb NIF 75.778.203, lletra P, en substitució de la baixa d'un subalter. Primer, contractar la senyora amb DNI 75.768.203, lletra P, per ocupar el lloc de treball de subalter de conformitat amb la borsa de treball de subalter de l'Ajuntament mitjançant contracte laboral per substitució amb una durada des del dia 7 de novembre del 2013 fins a la recuperació del treballador en substitució d'incapacitat temporal, amb el benentès que un cop finalitzi la relació laboral de dit senyor, també quedarà extingida la relació laboral de la persona contractada. Segon, procedirà la publicació d'aquesta contratació en el Butlletí Oficial de la província, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i el tauler de dictes de l'Ajuntament, així com notificar-ho a la persona interessada. Quart, donar compte del present acord al ple de l'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Aprovació calendari fiscal per l'exercici 2014. La Junta de Govern adopta per unanimitat l'acord següent. Primer, aprovar el calendari fiscal per l'exercici 2014 i que estableix de la següent manera. L'impost sobre la vehicle de tracció mecànica del 3 de febrer de 2014 al 3 d'abril de 2014. Impost sobre béns immobles urbans. Primer fraccionament del 4 d'abril de 2014 al 4 de juny de 2014. Segon fraccionament del 2 de juny de 2014 al 4 d'agost de 2013. Tercer fraccionament de l'1 d'agost de 2014 a l'1 d'octubre de 2014. Quart fraccionament de l'1 d'octubre de 2014 a l'1 de desembre de 2014. La taxa de recollida d'escombraries del 4 d'abril de 2014 al 6 de juny de 2014. La taxa per servei de clavegram del 4 d'abril de 2014 al 4 de juny de 2014. L'impost sobre béns immobles rústics del 5 de setembre de 2014 al 5 de novembre de 2014. L'impost sobre activitats econòmiques del 5 de setembre de 2014 al 5 de novembre de 2014. Segon, facultat l'alcaldia per a la plena execució de l'acord adoptat. Tercer, transmetre aquest acord a la unitat de recaptació. Quart, donar compte del present acord al ple de l'Ajuntament en la propera sessió que es celebri. Passaríem al... A on? Perdó? Ah, sí. De l'IBI. Sí, sí. Gràcies. Passaríem al punt número 3, que és donar compte de crèdits d'alcaldia, número 86-2013, 89-2013 i 96-2013. Decret de l'alcaldia número 86/2013, per a comparèixer i oposar-se a un recurs contenciós administratiu i sol·licitar assistència jurídica consistent en la defensa judicial a l'Associació Catalana de Municipis. Decreta. Primer, comparèixer i oposar-se al recurs número 359/2013, secció F, interposat per l'advocat de l'Estat, actuant en nom i representació de la subdelegació del Govern de Barcelona davant del jutjat contenciós administratiu número 7 de Barcelona. Segon, remet al jutjat contenciós administratiu número 7 de Barcelona l'expedient administratiu corresponent. Tercer, notificar els interessats en l'expedient administratiu que quedin emplaçats perquè puguin personar-se al termini de 9 dies com a demandats en el recurs contenciós administratiu. Quart, conferir la representació de l'Ajuntament en referir recurs al procuradora dels tribunals que nomeni l'Associació Catalana de Municipis. Cinquè, sol·licitar l'assistència jurídica consistent en la defensa judicial en l'esmentat recurs i designar com a lletrat lletrada el que nomeni l'Associació Catalana de Municipis. Sisè, donar compte al ple de la corporació del present decret per al seu coneixement i, si escau, ratificació. Decret de l'alcaldia número 89/2013. Per a compareixer i oposar-se a un recurs contenciós administratiu sol·licitant l'assistència jurídica consistent en la defensa judicial a l'Associació Catalana de Municipis.
es decreta primer compareixer i oposar-se al recurs número 388/2013, lletra A, interposat per l'advocat de l'Estat, actuar en nom i representació de la subdelegació del Govern de Barcelona davant el jutjat contenciós administratiu número 8 de Barcelona. Segon, remetre al jutjat contenciós administratiu número 8 de Barcelona l'expedient administratiu corresponent. Tercer, notificar els interessats en l'expedient administratiu que queden emplaçats perquè puguin personar-se en el termini de 9 dies com a demandats al recurs contenciós administratiu. Quart, conferir la representació de l'Ajuntament el referit recurs al procurador dels tribunals que anomeni l'Associació Catalana de Municipis. Cinquè, sol·licitar l'assistència jurídica consistent en la defensa judicial en l'esmentat recurs i designar com a lletrat lletrada el que anomeni l'Associació Catalana de Municipis. Sisè, donar compte al ple de la corporació del present acord, decret, per això coneixement i, si escau, ratificació. Decret del CAIE número 96/2013, denomenament dels advocats designats en la defensa del recurs contenciós administratiu número 59/2013, lletra F, interposat a l'Ajuntament per la subdelegació del Govern contra l'acord d'aprovació de la moció per la sobirania fiscal. És decreta. Atorgar la representació de poder necessaris per tal de compareixer en la defensa dels interessats de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls davant del contenciós esmentat i a tots els efectes processals als advocats senyor Jordi Salvanyà i Benet i Marta Lluís Chalmers. Segon, donar compte al ple de la corporació del present decret per al seu coneixement i, si escau, ratificació. Ara passaríem al punt número 4, que és aprovació canvi de destí per aplicar la subvenció adjudicada a l'obra inclosa al PUOSC any 2012, titulada Rehabilitació del nucli antic primera i segona fase, a la nova actuació de soterrament de serveis del carrer Raval d'Olesa de Bonesvalls. Es proposa al ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el canvi de destí per aplicar la subvenció adjudicada a l'obra inclosa al PUOSC any 2012, titulada Rehabilitació del nucli antic primera i segona fase, d'import de subvenció a càrrec del PUOSC de 200.000 euros a l'actuació de soterrament de serveis del carrer Raval d'Olesa de Bonesvalls. Segon, donar trasllat del present acord al Departament de Governació, Direcció General d'Administració Local, tot ajuntant la documentació necessària per donar curs a la petició del canvi de destí. Bé, atès l'import elevat del projecte de rehabilitació de les fases 1 i 2, que pujava a 1.195.000 euros, i veient que la subvenció tan sols havia estat de 200.000 euros, ens van plantejar la necessitat de modificar o variar la subvenció aquesta, l'objecte de la subvenció. Per altra banda, també amb la redacció del POM, moltes zones de les que es preveia arranjar amb aquest projecte es veuran afectades segurament urbanísticament pel nou POM, com poden ser el carrer Ordal, el carrer Sant Joan, etc. Aleshores ens vam plantejar, aprofitant-se aquesta urbanització d'aquests carrers pot anar a càrrec de les noves zones que es creïn, dir, doncs anem a acabar alguna obra que tinguem a mitges. El carrer Raval, el 2005 es va canviar tota la xarxa d'aigua d'una part d'un costat, les voreres van quedar malmeses i amb aquesta proposta el que volem fer és acabar de la banda dreta del carrer Raval pujant, soterrar tots els serveis i deixar enllestit doncs, des del final de la Raval fins aquí la creu, aportant com a millora amb aquesta obra l'arranjament de la plaça d'Ajuntament. O sigui, faríem tota la viabilitat plaça d'Ajuntament fins al final de la Raval. També tenim subvenció de 40.000 euros per part de la Diputació pel que fa al canvi de la xarxa d'aigua del carrer Raval. El projecte puja a uns 480.000 euros a falta de la part de telefònica, que a dia d'avui encara estem esperant que ens doni resposta i el que s'haurà de fer és fer una addenda, suposo, quan tinguem la resposta de telefònica. Per seguir els tràmits i no perdre aquesta subvenció, doncs fem aquest pas i esperem que a principis de l'any que ve poder començar, un cop adjudicada l'obra, començar amb aquesta obra. Bé, nosaltres no estem d'acord amb el canvi que es proposa avui. Aquesta subvenció, que és del PUOSC 2008-2012, era per rehabilitació del casc antic. Podem entendre i entenem que soterrar els serveis del carrer Raval també és una necessitat, però l'Ajuntament, vostès, l'equip de govern, ja porten anys gestionant el nostre Ajuntament i, per tant, tenien que haver generat recursos per fer aquesta obra sense agafar els recursos de l'obra del casc antic. Això nosaltres, allà en castellà, sempre diem desnudar un santo per a vestir l'altre. O sigui, és cert, tal com diu el regidor Cuscó, que l'obra de rehabilitació costava 1.100.000 euros o una cosa així. Però també és cert que, tot i que és un cost considerable, també és cert que es podia aquesta subvenció encabir en un 60% de l'execució de l'obra.
I, a més, també es podia demanar una pròrroga, perquè això fins al 2015 encara estem a temps per executar aquest projecte, i, per tant, o que no confien gaire en que abans hem de tenir ja el pont totalment existit, o si no, o si ho confien, la veritat no entenc perquè no s'ha cursat una tramitació de demora per al cas de fer-ho al 2015, que era possible fer-ho així. Nosaltres no estem d'acord per això. A part de soterrar els serveis, el que fem és canviar la xarxa potable en el lloc que està més deteriorat, que és el que és Raval, perquè és justament el primer punt on hi ha més pressió perquè va ser directament del dipòsit. Per altra banda, el projecte de rehabilitació, estem parlant de fase 1 i fase 2, eren tres fases, a prop de 3 milions d'euros, vull dir, no és només el 1.195.000, vull dir, el projecte complet valia més. I per altra part, com recordaran, al febrer, a les anualitats pròximes del nou POSC, ja vam sol·licitar arreglar els carrers i places adjacents a l'església, perquè casc antic s'entén que la Raval també és. Vull dir, el que hem fet és modificar el projecte i arranjar una zona concreta. Si es passés per la Raval, veurà com estan totes les obres que van deixar on es va canviar l'aigua, tota la vorera està de dalt a baix feta molt bé. I el que hem fet és, en lloc d'obrir i fer una petita part d'un altre projecte i tenir una altra part empatada negada, anem a acabar i deixem definitivament arreglat un tram. Hem sol·licitat al PUOS, com he dit, al febrer, la part aquesta de l'església, i encara estem esperant resposta perquè no, la resolució dels PUOS encara no ens ha arribat. Vull dir, en lloc d'anar a empantanegar, anem tancant zones ja definitivament, i aquesta és la nostra proposta. Vull dir, no deixem de banda el casc antic, i ho demostra el fet que ja ho hem sol·licitat en el nou PUOS. Fer una rèplica? Oh, i tant. Sí. Però està clar que, a veure, no hi ha una resposta, per tant, això també es podia demorar fins a tenir una resposta en quant a la subvenció del PUOS, del proper PUOS. Perquè, clar, d'alguna manera tots sabem que és el tot i que és necessari fer el carrer Raval, tots sabem que aquesta també és una necessitat, però bueno, l'Ajuntament també ha de generar recursos per fer aquestes coses, perquè d'alguna manera estan fent una desviació per una cosa que es farà, perquè vostès també tenen la voluntat de fer-ho, i per una altra banda, si el POM estarà aprovat abans d'aquesta data, doncs podia deixar aquests recursos aquí i anar treballant en una altra línia, perquè això de barrejar coses, ara sabem que hi ha tres fases, però també és veritat que al barri de l'Hospital havia cinc, crec recordar que havia de fases i s'han anat fent a poc a poc. I fase 1 i fase 2 dins d'una fase, vull dir, hi ha hagut moltes coses. Però de totes maneres s'ha anat fent a poc a poc i s'ha acabat. El cas és el següent, per una banda se'ns demana que gastem despesa en inversió i ara se'ns diu que no fem inversió a l'espera del no sé què. Vull dir, és un PUOS que com veu vostès del 8 al 12, estem al 13, vull dir, o comencem a fer obres o aniran passant anys i anys i no farem res. Ràpid. És evident que és millor fer la inversió ara, perquè si no després els PUOS caduquen i passen les coses que passen i és un problema. És cert que les obres del carrer Raval s'han de fer perquè les necessitem, però dintre del que seria el nucli antic, encara que el tema de la terminologia olesa genera problemes i no sabem què és el nucli antic i el barri antic i el barri centre i aquestes coses, però bueno, dintre del que seria el nucli antic crec que es podia haver seleccionat igualment alguna part que es podria rehabilitar independentment del que digui el POM. Per exemple, hi ha un parell de temes, potser els carrers que estan sense asfaltar o malament asfaltat es podrien deixar en peu perquè algunes alternatives de POM demanen o proposen que el poble creixi per allà, cosa que ja veurem, però sí que és cert que, per exemple, tot el que és l'entorn de l'església, la part del darrere, la plaça Montserrat, em sembla que és, està en una situació bastant complicada. Allà potser es podria haver destinat una bona part d'allò o es podria haver fet part de l'obra. Aleshores tindríem el carrer Raval pendent. Per tant, realment no creiem que sigui la millor decisió, però tampoc no podem estar en contra totalment d'aquesta modificació. El que sí que m'agradaria preguntar, perquè m'ha semblat sentir-ho, però no sé si ho has dit exactament, que l'empresa que s'ha contractat o l'empresa amb la que s'ha parlat o el projecte que es vol concedir aporta com a millora la rehabilitació de la plaça de l'Ajuntament, no? Em sembla que ho has dit. A les bases posarem com a millora, posarem, perquè no ens interessa que ens facin una baixa elevada perquè perdem subvenció. Vale. Aleshores, limitarem la base econòmica i posarem obra a part, perquè si l'obra va als 500 i l'adjudiquem per 300, el percentatge aquest també el perdem de subvenció. I en la reforma de la plaça de l'Ajuntament s'està pensant en alguna cosa en concret o...? Hi ha diferents propostes, però bueno, estan una mica verdes encara. Vull dir, arranjament de paviment, pèrgoles i bueno, està en debat. Quan tinguem algú en ferm, els hi farem saber.
Però estem parlant d'obres, diguéssim, d'estètica o de serveis? De servei i d'estètica. El tema és quan, bueno, la voluntat és quan engeguem una obra, deixem-ho ja, que no haguem de tocar fins d'aquí no sé quan, allò que no haguem d'anar fent sempre petits arreglos. Bueno, en relació a les propostes que s'estan barallant sobre el tema de... Barallant és més clar, no? És barallant. Sobre el tema de la plaça de l'Ajuntament, doncs, si ens podeu comentar quan estiguin més o menys pensades per tal de poder fer aportacions i donar la nostra opinió, doncs ho agrairíem. Prenc nota i així serà. La idea és obrir un procés de participació ciutadana perquè la gent pugui decidir una mica per on va la plaça. Millor que ara. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Abstenció, 1, 9, 5, 1. S'aprova per majoria. Passem tot seguit al punt número 5. Que és proposta d'acord per l'aprovació, si s'escau, del Compte General Municipal de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2012. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el Compte General Municipal de l'Ajuntament corresponent a l'exercici 2012 amb el segon resultat. Pendent de cobrament net, 373.665 euros amb 55 cèntims. Pendent de pagament net, 481.284 euros amb 65 cèntims. Fons líquids, 924.596 euros amb 28 cèntims. Romanent previ, 816.977 euros amb 28 cèntims. Romanent per a despeses generals, 786.953 euros amb 85 cèntims. Segon instant a la comptabilitat municipal per cremer i còpia del compte general del compte aprovat juntament amb el certificat acreditatiu de la sindicatura de comptes en el termini de 10 dies a partir de la data de la seva aprovació. Un comentari a fer? Bé, tot i que el senyor interventor ha treballat força en presentar-la almenys a la comissió informativa dins de termini, malauradament al final a la sindicatura de comptes un any més, crec que és el tercer any, la presentem fora de termini. Bueno, hem mirat la memòria i creiem que l'equip de govern tenia que haver-li marcat unes pautes a l'interventor en el sentit que està des de fa poc temps a l'Ajuntament i no coneix la problemàtica o, diguem-ne, la part social d'Olesa. I, per tant, allà a la memòria trobem a faltar doncs, que parli de que, a més, entre els serveis voluntaris que tenim, també hi ha dos centres cívics, que també parlés que a part de la Sorea, que és la que ens fa l'abastament d'aigua, també ho fa Aigua de Vallirana. Això també hauria de costar la memòria, perquè una part important de la població té l'abastament d'aigua per part d'aquesta empresa. També parla de 9 regidories. La veritat és que a l'Ajuntament d'Olesa hi ha moltes més, hi ha 18 o 19. Abans hi havia 27, o sigui que hem guanyat, però hi ha més de 9 i per tant, doncs, també hauria de costar així i no són 9, són les que són i cadascú dels regidors me sembla que té responsabilitat sobre 3 d'aquestes regidories, incloent també el senyor alcalde. I dit això, si podem entrar a valorar el tema econòmic d'aquest compte anual, del que trobem a faltar, diguem-ne, doncs, tot el que és el procés, diguem, totes les partides, una per una, per tal de ratificar una vegada més i constatar una vegada més que la veritat és que la inversió sí que ha caigut i ha caigut d'una manera vertiginosa. Dir, i ho torno a dir, perquè ja ho hem dit en el ple de les ordenances fiscals, que l'Ajuntament d'Olesa té
pendent de cobrament un import molt elevat, que representa un 28% o gairebé un 28% del que són els nostres ingressos. I això té una lectura clara, una lectura de que els veïns i veïnes d'Olesa tenen una pressió fiscal molt, molt alta i, per tant, no poden fer front al pagament d'aquests drets. Bé, si tenim en compte que aquest any, i torno a repetir-me, perquè el senyor alcalde sempre em diu que em repeteixo i ell també ho fa, per tant estem aquí equiparables, doncs que si resulta que aquesta pressió fiscal, que creiem que per això tenim un compte pendent de cobrament tan important, després ve per part d'Hisenda un reconeixement de que els valors catastrals baixa i d'alguna manera no se repercuteixen en el rebut, tornarem a tenir l'any que ve aquest compte gairebé en mig milió d'euros pendents de cobrament. En segon lloc, dir que per a una altra banda, les obligacions reconegudes, és a dir, el que nosaltres devem als demés, també representen un 27% dels ingressos, o sigui que estem parlant de 491.000 euros, o sigui, també molt a prop de mig milió d'euros. I això és una tassa de morositat que per un ajuntament no queda bé i que a més no ens hem de permetre tenir-la. Perquè després nosaltres, el grup municipal de Convergència, també està fart d'escoltar que la Generalitat no ens paga, que la Generalitat no ens paga l'escola Bressol, la Generalitat no ens paga l'escola Bressol. Doncs escolti, senyor alcalde, l'Ajuntament d'Olesa fa el mateix que la Generalitat, també no paga, perquè a veure, mig milió d'euros pendents de pagament és una quantitat molt elevada per a un ajuntament com el nostre. Tercer lloc, dic que encara mantenen, pensava que aquestes pràctiques havien acabat, pagaments, o sigui, partides pressupostàries amb pagaments pendents d'aplicació, la qual cosa vol dir que es fan actuacions fora de pressupost i això és una manera de no passar per la fiscalització dels grups de l'oposició, que és veritat que som una oposició molt, molt suau, molt, molt, molt suau, però no tontaina, no tontaina, eh? I en quart lloc, dic que el romanent per despeses generals l'any passat va baixar 81.000 euros. La nostra massa patrimonial també ha perdut 372.000 euros i la tresoreria no s'incrementa. I tornem a dir, i sense fer inversió, per tant, alguna cosa grinyola. I no ho diríem nosaltres. Ho diu el propi informe d'intervenció. Dels ingressos ordinaris, un 91,49% van a satisfer les despeses ordinàries i, per tant, tan sol queden com recursos generats un 3,5%. Si tenim en compte que el resultat pressupostari donava una quantitat de superàvit ajustat 2.486 euros, això es caldria per un ajuntament que gestiona un pressupost de, al voltant de 2 milions d'euros. Bé, bona part d'aquest equip de govern porta ja molt temps, o sigui, 4 anys, bueno, per nosaltres molt temps, però bueno, 4 anys gestionant el nostre ajuntament i ho gestionen d'una manera que jo entenc que no és gaire política perquè no s'estan aconseguint oportunitats ni s'estan generant oportunitats econòmiques ni socials ni se fan infraestructures i per tant... No sé, en aquest aspecte estem molt desencantats i molt apenats. Bé, nosaltres no podem votar en contra d'aquesta compte anual en el sentit de tècnicament. O sigui, tècnicament el compte anual és correcte, tècnicament és així i els tècnics donen fe d'això. Però nosaltres votarem en contra per l'inoperància que ha tingut l'equip de govern a l'any 2012, que és aquest compte anual. Una inoperància que, a més, la podem constatar cada vegada que tenim un ple, en el que al ple van 2 punts de l'ordre del dia i el de més, la resta, són mocions que tampoc no són locals, que són mocions d'unes altres entitats, i això és per guanyar una mica aquesta jornada. Però, clar, la inoperància és aquí, i per tant nosaltres per aquesta inoperància votarem en contra. Bé, en principi li agraeixo els seus comentaris i les seves aportacions. Prenc nota del que ha dit vostè i li contestarem detalladament tots aquests plantejaments d'una manera
consensual, o sigui, contrastada. Gràcies. Algun comentari més a afegir? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Ai, perdó, a favor estava, no? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, s'aprova per majoria. Passem al punt número 6è, que és moció que presenten el grup municipal del Gòrfic d'adhesió de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls al protocol d'execució de les llicències de llançament als partits judicials de Catalunya. Si vol llegir. No, això, només això. No, llegir la proposta, no? La part dispositiva de la moció està. Sí. No sé què està. El què? Vols llegir la part dispositiva, si de cas? D'acord amb les competències atribuïdes al ple d'aquesta corporació, en virtut de les articles 22 de la llei de bases i 52 del Terra Fons de la llei municipal de l'Ajuntament de Catalunya, es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, disposar l'adhesió d'aquest Ajuntament al protocol d'execució de les diligències de llançament als partits judicials de Catalunya, signat 5 de juliol de 2013 per part del conseller de Justícia, el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i la secretària de Govern d'aquest òrgan, els presidents de Diputacions Catalanes, els presidents dels Consells Comarcals, Consells dels Col·legis d'Advocats i de Procuradors de Catalunya i els presidents de la Federació Municipal de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, fent constar expressament el compromís de complir amb tot el que s'hi disposa. Segon, designar l'efecte de donar compliment als compromisos assumits al Servei Comarcal d'Habitatge del Consell Comarcal de l'Alt Penedès per actuar en les situacions descrites al protocol d'execució de les diligències de llançament als partits judicials de Catalunya i el seu cap com a responsable de l'actuació del Servei Comarcal d'Habitatge amb les següents dades. Tercer, donar trasllat de l'acord d'adhesió d'aquest consistori al citat protocol al Consell Comarcal de l'Alt Penedès a l'efecte que ho comuniqui a la presidència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Conscients de la greu i difícil situació que pateixen moltes famílies en el nostre municipi i arreu del nostre territori, i després de valorar el contingut i l'abast d'aquest protocol signat pels següents organismes, les entitats públiques, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Conselleria de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, Col·legi d'Advocats de Catalunya, Associació Catalana de Municipis i Federació de Municipis de Catalunya, que té per objecte coordinar l'acció de les diferents institucions signants amb l'execució de les diligències de llançament disposades pels jutjats dels diferents partits judicials del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en relació a immobles que constitueixen l'habitatge habitual de la persona demandada quan es produeixi una situació de vulnerabilitat social amb exclusió del Partit Judicial de Barcelona, que té el seu propi protocol, així com realitzar totes les actuacions que puguin ajudar i millorar la situació de les persones amb aquesta situació pendents d'una diligència de llançament i d'un procediment de desnonament, execució hipotecari o similar. És amb aquesta voluntat i del comú punt de trobada col·lectiu per aconseguir al màxim la defensa dels drets de justícia social més elementals. Demanem adherir-nos al protocol de referència a la presidència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb la possibilitat de fer-ho per mitjà del Consell Comarcal de l'Alt Penedès, que pot canalitzar de manera conjunta les adhesions dels ajuntaments de la comarca. Per això, i sense renunciar al nostre treball per trobar-hi fórmules de solucions per resoldre i reduir al màxim l'actual i persistent situació d'injustícia que afecta i condiciona a milers de famílies, voldríem que la resta de les formacions polítiques del nostre ajuntament també capçalin i s'ho sol·licitin aquesta moció. Bé, nosaltres estem d'acord amb aquesta moció. És imprescindible la coordinació de les diferents institucions que ajuden a millorar la vida de les famílies, de les persones i sobretot d'aquelles que estan en un procediment de desnonament. Per tant, sí que votarem a favor i també demanem encapçalar-la, si és possible. Gràcies.
poca cosa que afegir amb el que ja s'ha dit i evidentment estem a favor d'aquesta moció. Se'm l'encapçaleu? No. No. Molt bé, per tant passem. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al punt número 7, que és moció que presenta els grups municipals del Grup FIC, PSC, Esquerra Republicana i PP de l'Ajuntament. La moció anterior només la presentava el Grup, no? En principi sí. No, com la resta... Bueno, és... L'encapçalen, no l'encapçalen... No sé, amb... No en dic res. Que sí, és que no. Per tant, clar. No es partem l'esperit de qui presenta les mocions. No. No, no, perquè estia han posat que estia per això han posat directament el fet del del mar. Normalment quan fan mocions de partit tothom diu alguna cosa, però per això ho pregunto. No, però si no han dit res és que bueno, han votat a favor. No he de dir nada més. Val, passem al punt número 7. Que és moció que presenten els grups municipals del Grup FIC, PSC, Esquerra Republicana i PP de l'Ajuntament de Barcelona Valls de rebuig al tancament del converting de l'empresa SCA Higieni Products ETSL Tissú Europe al municipi de Mediona i suport a les persones afectades. La part. Es proposa el ple d'adopció del següent acord. Primer, recolzar els treballadors de SCA Mediona i de Robert Bosch en la seva negociació i reivindicació per evitar els acomiadaments i mantenir el potencial amb dues empreses a la nostra comarca. Segon, demanar al Consell Comarcal que convidi els ajuntaments de la comarca a fer cada un d'ells un breu informe de les disponibilitats i mancances dels polígons industrials del seu terme municipal. Tercer, instar el Ministeri d'Economia i Competitivitat a establir una regulació que forci les entitats fins... Estàs llegint el següent punt. Es proposa el ple d'adopció del segon acord. Primer, donar suport a les persones afectades per la decisió de l'empresa SCA Higiene Paper Espanya SL de tancar la part de converting de la fàbrica de Mediona. Segon, posar-se a disposició de l'Ajuntament de Mediona i els treballadores de SCA per ajudar-los en la seva tasca de defensa dels seus llocs de treball i del seu futur. Tercer, posar-se a disposició de les parts per facilitar la superació de les possibilitats possibles dificultats que pugui haver per fer viables els llocs de treball. Quart, demanar a l'empresa que atengui la situació exposada, que negociï en un futur assumible de l'empresa Mediona i que reconsideri la seva decisió. Cinquè, perdó. Cinquè, donar tercer de present acord a l'Ajuntament Mediona, a la direcció d'SCA, al comitè d'empresa, al Consell Comarcal de l'Anoia, als consells d'alcaldes de la Penedès i l'Anoia, al Govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya, al Govern d'Espanya i a les Corts espanyoles, amb l'objectiu que l'acció institucional a tots els àmbits contribueixi a minimitzar l'impacte d'aquesta situació. Ara sí, eh? És evident que com a equip de govern d'aquest Ajuntament volem donar total recolzament a aquesta moció que ens ha, que ha estat tramesa pel Consell Comarcal, ja que compartim plenament els seus objectius a favor de la defensa dels drets dels treballadors i treballadores, que en aquest cas concret es veuen afectats per decisions adoptades per les empreses de la nostra comarca. És evident que seria desitjar que la resta de formacions polítiques del nostre Ajuntament també encapçalessin aquesta moció. Bé, nosaltres estem a favor i demanem encapçalar-la. Aquest tancament és un clar exemple de deslocalització i és una acció d'una empresa sense responsabilitat corporativa envers dels seus treballadors i a més està recolzada per la reforma laboral, que això és, encara és més inri, no? Els treballadors d'aquesta empresa han dedicat molts anys la seva vida perquè aquesta empresa tingués beneficis comptables i per tant, amb beneficis i tots, sembla ser que se'n va a Navarra. Bé, jo crec que nosaltres creiem que poca força tenim les institucions per aturar aquestes decisions, però almenys el que hem de mostrar, és, el que hem de fer costar és el nostre rebuig a aquestes decisions. I són decisions que estan passant a la comarca. Primerament ha sigut les ceràmiques de focs, que aquí també s'ha aprovat una moció en relació per fer el recolzament a aquests treballadors. Ara és l'empresa de Mediona,
sabent que el senyor alcalde, el senyor Servan Casas, ha fet moltes gestions per mirar de reconduir aquest procediment. També sabent que des del Consell Comarcal el president ha fet moltes gestions per mirar d'aturar aquestes decisions, però no ha estat possible i així és. Sembla ser també que una altra empresa, la Robert Bosch, també ho farà. Aquesta és del sector de l'automòbil, per tant, aquesta sí és veritat que no té guanys i, per tant, ha perdut volum de negoci i també se va. I això vol dir que a la comarca estem perdent un teixit productiu importantíssim i això és una notícia molt mala notícia, sobretot perquè les empreses demostren amb aquestes actuacions que no tenen sentiment, que no els importa la persona, que no els importen els seus treballadors, i això crea una desafecció, i això crea una falta de fidelització, i al final és el primer actiu que ha de tenir una empresa, la fidelitat dels seus treballadors. Nosaltres demanem encapçalar-la i diem això. Gràcies. Bé, poca cosa podem afegir aquí. És un tema que malauradament estem tenint en els darrers mesos o anys, des que a Brussel·les s'apliquen aquestes polítiques d'austericidi, de reformes laborals i tot aquest neoliberalisme econòmic que últimament domina el continent europeu i bona part del món occidental, doncs ens ha tornat això, i darrerament en l'últim mes hem tingut el tancament de dos, bueno, la idea de que tancaran dos grans empreses del Penedès, i probablement, per desgràcia, no seran les últimes i tindrem més, i evidentment estem d'acord, tot el que puguem fer des dels ajuntaments i des de l'administració per donar recolzament als treballadors i intentar frenar això, doncs ho farem, i evidentment catxalem també la moció per donar una mica més de força, si és possible. Puc afegir una... de la noia, que també, perquè té treballadors, sembla que d'aquesta comarca, doncs també al Consell Comarcal de l'Alt Penedès. No hi consta. Bueno, aquí clar, aquí es posava els consells d'alcaldes de l'Alt Penedès, que era el que ens havia tramès. Com que aquesta moció ja la va aprovar el Consell Comarcal, ja la va aprovar aquesta... Però clar, com que ja ha estat aprovada el recolzament de tots els municipis que més o menys pretenia, si pot ser. Va, sí. No, que això ho traslladem a l'acord, a més del Consell Comarcal de la Noia, també al Consell Comarcal del Penedès. No hi ha cap tipus de problema. D'acord. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Ha pres nota d'això del Consell del Penedès, eh? Passarem al punt número 8, que és moció que presenten els grups municipals del COP FIC, PSC, Esquerra Republicana i PP de l'Ajuntament d'Olesa de Bonesvalls per impulsar la política industrial de l'Alt Penedès. Es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, recolzar els treballadors de SCA Mediona i de Robert Bosch en la seva negociació i reivindicació per evitar els acomiadaments i mantenir el potencial de dues empreses a la nostra comarca. Segon, demanar al Consell Comarcal que convidi els ajuntaments de la comarca a fer cada un d'ells un breu informe de les disponibilitats i mancances dels polígons industrials del seu terme municipal. Tercer, instar el Ministeri d'Economia i Competitivitat a establir una regulació que forci a les entitats financeres descatades amb els diners públics de tota la ciutadania a adoptar mesures de cohesió social, com la suspensió dels desnonaments que afectin a l'habitatge familiar, i d'impuls de l'economia productiva, proporcionant el crèdit necessari perquè les empreses puguin treballar amb normalitat. Quart, sol·licitar al Departament d'Economia i Coneixement que, en la mesura del possible, reforci la capacitat de l'Institut Català de Finances per actuar en el mateix sentit. Cinquè, comunicar aquesta moció als ajuntaments de la comarca, a les organitzacions sindicals i empresarials de la comarca, al Departament d'Economia i Coneixement i a la Direcció General d'Indústria de la Generalitat, al Ministeri d'Indústria i d'Economia de l'Estat, a la direcció i als representants dels treballadors de Robert Bosch i SCA. Bé, aquesta moció també
A veure, quan hi ha mocions així que venen del Consell Comarcal, seria interessant, doncs, ja en la Junta de Portaveus, doncs, tots els que volem encapçalar-la i així ja fer la presentació en tots els grups, perquè d'alguna manera seria una unitat d'acció i sense protagonismes polítics. És una moció que concretament allà al Consell s'ha presentat per iniciativa, o sigui que, bé, podia aquí també d'alguna manera que sigui així, no? I dir també que, evidentment, s'està fent i que des del Consell Comarcal s'està fent un pla específic per mirar de cercar solucions per aquesta pèrdua de pes en els llocs de treball. I és un projecte que és de reindustrialització d'aquells polígonos industrials que tenim ja existents, que no s'han de fer unes altres infraestructures, per tant, estem treballant en aquest sentit. Bé, dir també que aquí a Olesa no tenim polígons industrials, però l'hem de donar suport i podem dir també que, tot i que no tenim aquests polígons industrials, tenim unes dades que són importants i que crec que hauríem de passar-li a l'equip de govern. I és en el sentit que Olesa té una població de 1.183 persones en l'ordre que podien estar treballadors en actiu, que podien estar en actiu, i que té una demografia empresarial de 162 persones. I, per tant, tenim un pes important en la comarca i el recolzament del nostre Ajuntament en relació a aquesta moció doncs ha de ser total i nosaltres l'hi donem. Gràcies. Tan sols un aclariment. Aquesta proposta es va informar a la Junta de Portaveus d'aquesta presentació d'aquesta moció. No, però vostè no me la va informar a mi tal com havíem quedat, em donaríem informació després. Bueno, jo li vaig... La informació no m'ha arribat, i clar, jo ho he de dir perquè com que no m'ha arribat, no ho sabia. Vostè no té un correu que li vaig enviar jo? Sí, però posava l'ordre del dia, però no posava de què parlava. Molt bé, d'acord. Un momentet, em permets? Respecte a això, i està clar que... cada un té les seves disponibilitats. Aquest tema es va parlar en la Junta de Govern anterior i precisament per proposta d'en Carles es va dir, bueno, o crec que inclús el Josep Maria va dir, les podríem encancel·lar tots, i el que es va comentar es va dir, no, les presenta l'equip de govern i en darrera instància al ple l'oposició, diguéssim, s'incorporaria a les mocions. Vull dir que això va ser un comentari que vam fer, vam dir, les presenta l'equip de govern no pot presentar una moció en nom de ningú que no sigui els que estem representats a l'equip de govern, i per tant vam decidir que es presentaria així, que després el ple es faria. I segon, li agraeixo les dades de la informació, vull dir, són aquestes informacions ens arriben també a través, com a vostè, a través del Consell Comarcal, i tenim el llibre i tenim les dades. Li agraïm perquè sempre és una publicitat, i el que li demanaríem és que com a persona de, i ara que Olesa tindrem dos consellers comarcals, que això serà la primera vegada de la història, i vostè, que precisament està a l'àrea econòmica i d'empresa, doncs li agrairíem també doncs, que no sols llegíssim les dades, sinó també intentéssim aconseguir alguna coseta més per Olesa. En aquest sentit treballem, i el pla específic també abarca fins i tot... Bé, després continuar... Bé, després continuarem treballant des de l'Ajuntament, que tenim prou capacitat per fer-ho. Més que res és dir que, clar, jo a aquella reunió, a aquella Junta de Portaveus no podia venir perquè estava canviada el dia i, per tant, jo tenia agendada una altra activitat, i el que sí em va dir el senyor alcalde és que em faria un resum de tot el parlat, d'això no em va parlar, i evidentment jo ho poso de manifest. La moció no la presenta l'equip de govern, la presenta l'Ajuntament d'Olesa, és una moció institucional que ve a l'Ajuntament d'Olesa, i per tant, si a la Junta de Portaveus quedem d'acord, doncs ja es pot presentar sense després afegir l'encapçalament d'una altra força política. La Junta de Portaveus va quedar d'acord que la posició no l'encapçalaria fins al ple. O sigui que la presentaria l'equip de govern. Va quedar així a la Junta de Govern. Dos coses. D'una banda, estem totalment d'acord amb la moció i ens agradaria encapçalar-la també, i després, en donar resposta al que comenta el Jordi, el que, com en la Junta de Portaveus es presenta la moció i es comenta, a mi personalment m'agrada primer llegir-la i debatir-la abans de decidir si la volem encapçalar. Podríem haver trucat dilluns o dimarts o dimecres,
i dir, oi, que la volem encapçalar, però com de fet efectes jurídics a l'encapçalar-la ara, si el dir que ens sumem a l'encapçalament és el mateix, a mi el fet de que ara l'encapçalin 4 i al final l'encapçalem 6 és igual. O sigui que el que diu ell té raó. Que tu no t'ho han explicat així, bueno, això és una altra història, no? però vull dir, jo podria haver trucat i t'hauria, però bueno, és la situació, no? Però vull dir que... La unitat d'acció, si buscava això. Jo prefereixo encapçalar-la un cop llegida i analitzada. I l'encapçalem, si ens deixeu. Un comentari més a fer? Passem a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Si és encapçalar-la, els dos grups. La totalitat, llavors, no? Va. Passarem al punt número 9, que és moció que presenta el grup d'UPO a favor d'incentivar la neteja de boscos. Vol llegir la moció? Sí, bueno, la llegiré sencera perquè tampoc és molt llarga i crec que la part d'explicació és més important que el que és els punts que es proposen a aprovació. Bé, moció a favor d'incentivar la neteja dels boscos. Fa 15 dies el foc novament va colpir els boscos catalans. Novament hem presenciat les imatges clàssiques de l'estiu amb les flames devorant la vegetació empordanesa. Aquest darrer estiu les flames van arribar molt a prop del nostre municipi. L'incendi de Vallirana i els dos petits incendis que vam tenir a Olesa ens van fer olorar de prop el fum. A un poble com el nostre, amb un 75% del territori municipal cobert per boscos, hem de fer tots els esforços per tal de prevenir els incendis. Generalment, quan comença la campanya de prevenció d'estiu d'incendis a l'estiu, es parla de la necessitat de prevenir-los a l'hivern. Són comentaris habituals, però passa el temps i no es veuen grans avenços. Les fortes nevades i ventades que hi ha hagut en els darrers anys, especialment les del 2010, van provocar nombroses destrosses al bosc i això ha comportat un augment de la massa inflamable als boscos. Un passeig per qualsevol dels camins que tenim a Olesa on és baix ens permet veure nombrosos arbres caiguts, branques trencades i altres restes vegetals que en cas d'incendi afavoriran l'expansió del foc. Restes vegetals que haurien de ser retirades i aprofitades. Donada la situació econòmica actual, sembla complicat obligar els propietaris dels boscos a fer les netelles que han de fer per llei. Per tant, des de l'àmbit municipal hem de buscar alternatives imaginatives per combatre el foc. No per això cal oblidar que la responsabilitat que tenen els propietaris, els quals s'hauria de fer xerrada sobre l'explotació forestal i sobre el desenvolupament de les empreses que gestionen biomassa. Tot i així, l'Ajuntament hauria de fer d'intermediari incentivant l'aprofitament d'aquesta biomassa. A més, hem de tenir en compte que Olesa, un bon nombre de veïns fan servir la fusta com a mitjà de calefacció i per fer barbacoes, per tant, s'ha d'aprofitar aquesta demanda, per tal de reconduir-la cap a la neteja dels nostres boscos, aconseguint així un benefici per tothom. Donat tot això, des d'Units per Olesa proposem el següent. 1. Que des de l'Ajuntament d'Olesa on es vaig s'obrin negociacions amb els propietaris dels boscos per tal de que permetin a la ciutadania poder accedir lliurement als boscos a recollir llenya. 2. Que es faci una campanya de conscienciació a la ciutadania de com s'han d'explotar els boscos, és a dir, explicar que recollir llenya no vol dir tallar arbres vius, sinó que s'han d'agafar els caiguts o les branques trencades, etc. 3. Centrar els esforços en les zones de màxim perill, especialment la carretera que uneix els dos nuclis d'Olesa, zona d'especial sensibilitat donat a l'elevat trànsit rodat que existeix. 4. Iniciar un projecte de llarg recorregut on s'eduqui a la ciutadania sobre l'explotació dels boscos, comptant persones que coneixen el medi ambient o experts en boscos i que expliquin com actuar el bosc, com fer podes d'arbustos, com tallar les branques seques enganxades als arbres, etc. En definitiva, recuperar els valors d'aprofitament dels recursos naturals que tenim al nostre municipi, respectant la natura i treballant per la seva preservació. Feies un parell de comentaris més que sintetitzen una mica l'esperit de la moció. Nosaltres no hem volgut posar uns punts allò que siguin exactament d'obligat compliment, sinó que el que hem volgut amb aquesta moció és fer més una cosa, diguéssim, en el qual es transmeti una idea, no? Una idea que seria una mica, la podríem resumir en el fet de que caldria en municipis com el d'Olesa o altres municipis semblants on el bosc és tan important, caldria recuperar el que s'ha fet doncs, fins fa 50 anys, que és l'explotació coherent dels boscos, que la gent tingui la possibilitat d'accedir als boscos i això, evidentment, donada la situació de propietat que tenen els boscos, perquè no hem d'oblidar això, que el 95% dels boscos que tenim a Catalunya i aquí en el cas d'Olesa és pràcticament el 100%, són de propietat privada, no? I evidentment doncs, això en els darrers anys amb el tema dels bolets, per exemple, és un tema que s'ha parlat molt, hi ha zones en les quals s'està regulant l'accés al bosc, etcètera, i tal i qual, però amb la llenya és una cosa que també s'hauria d'anar avançant.
crec que hi ha dues vies i aquí les insinuem i segurament s'han de treballar a poc a poc i no trobarem una solució perfecta ràpid. Però hi ha dos temes que hem de posar sobre la taula i s'han de treballar. Un, que les empreses i que els propietaris del bosc s'han d'enterar que existeixen empreses que gestionen la biomassa i que aquest tema està en auge, està en auge i que realment pot arribar a un punt en el qual la gent pugui netejar els boscos sense una despesa important. I dos, aprofitar-nos de la gran quantitat de gent que hi viu en aquest poble o que passa temporades en aquest poble, que de forma privada, individualitzada, sense un afany d'anar a fer negoci, doncs pugui anar al bosc a agafar tot allò que li podria servir per casa seva. Crec que són dues idees que són molt interessants, que probablement necessiten molt de treball, que hauríem de treballar-ho molt, de discutir-ho i de portar-lo a terme, no? Però la idea de la moció és iniciar aquest camí. Esteu d'acord amb el que fem? El que fem nosaltres? No, la resposta. Bueno. Nosaltres agraeixo l'explicació que ha fet ara perquè el redactat de la moció ens planteja molts dubtes i moltes llacunes. En certa manera sembla com si haguéssim de responsabilitzar els veïns de la neteja dels boscos. I entenem doncs, que per part de l'Ajuntament no podíem assumir ni la formació per d'això i el risc que representa anar amb motoserres a la muntanya amb els forts pendents que tenim aquí a Olesa i això, i incentivar a la població civil que vagi a fer unes tasques que posen en perill la seva integritat física, vull dir, és una mica arriscat. Comentar, per exemple, que per un pla d'ocupació que vam fer, precisament per netejar el pla de la carretera a les vores dels arbres caiguts per les nevades, el personal que vam contractar van haver d'estar 40 hores, formació teòrica, formació pràctica, els EPIs que requereixen per fer aquestes tasques, monos antiserra, vull dir, requereix d'un tot seguit de coses que com a Ajuntament incentivar que un particular vagi a fer una activitat que el posaria en risc, entenem que és una mica complicat. A part de la responsabilitat que adquiriríem subsidiària si féssim aquesta formació i després passés alguna cosa. També parlaves de la matèria aquesta. En tots els models de propagació d'incendis, el factor clau és el sotabosc. Vull dir, que hi hagi pins caiguts, el que fan és la intensitat de l'incendi és major, però no afecten tant directament a la propagació. Els models matemàtics estan aquí i el que hauríem de tenir net perquè no es propaguessin els incendis seria el sotabosc. Per tant, no m'imagino tampoc els veïns agafant cusconeres, esbarzers, argilagues i això per incendis. Sí que tindríem, en el cas d'un incendi, menys intensitat d'incendi, però la propagació seria la mateixa. Una mica rebatent els punts que has anat dient. Les zones de màxim perill són les que estan a l'entorn habitat, més que a la carretera, i així ho demostren els conats d'incendi. El tram aquest de carretera no hem tingut cap conat d'incendi mai i a les zones habitades on es concentren. En aquest cas diu doncs, que ja s'han iniciat la neteja de les franges de protecció al Pedalpèlag. Suposo que en breu també s'iniciaran a Can Olivella i les zones verdes interiors. Vull dir que sí que es van fent actuacions des de l'Ajuntament per la prevenció d'incendis, que al igual sí que no es veuen, però també tenim el pla, el PAM, que és un pla que fa la Diputació de Barcelona, que és quinquenal i es van arranjant camins. I sí que es van mirant de fent actuacions per tal de protegir els incendis. També parleu de que els propietaris estan obligats per llei en la neteja dels boscos. Jo la normativa que hem trobat, l'única obligació que hi ha de neteja dels boscos és on hi ha zones habitades, franges de protecció, de línies elèctriques, d'activitats, o sigui, no he trobat cap llei que obligui a la propietat forestal a tenir els boscos nets, entre d'altres coses perquè s'haurem de posar d'acord que és net. Parleu d'incentivar. Com hem d'incentivar els propietaris forestals? Econòmicament, ara per fer les franges necessitem servituds de pas. Hem d'indemnitzar econòmicament perquè es deixin fer una servitud. Vull dir, la solució que doneu de dir mira, que qualsevol pugui anar al bosc d'això l'entenem una mica poc valorat, el d'això de la moció. Era això, no? Que el redactat no deixa, és poc rigorós en el sentit d'aquest, com a l'idea filosòfica entenem que sí que és positiva i el que demanàvem és que es quedés sobre la taula o es retirés, féssim un debat a fons amb tota la informació, amb els agents implicats, amb els propietaris i veiéssim de consensuar una proposta de moció doncs, que poguéssim assumir tots. Amb el redactat actual, per part nostra no podem assumir, donar suport per tots aquests dubtes que hem anat plantejant. Vull dir, s'ha de buscar la fórmula, ja es va intentar, recordo el 2009 amb una reunió amb els propietaris forestals, que fessin una entitat de propietaris, que fessin un pla marc de gestió perquè
un propietari forestal, per anar a tallar quatre pins o anar a recollir quatre branques a dins de la seva finca, ha de demanar permís al DARP amb 15 dies d'antelació, han de venir els agents rurals, han de fer una autorització. Això sí, és menys d'una quantitat. Si ho generalitzéssim, et requeriran que has de tenir un pla de gestió per aquella zona. Un pla de gestió implica un enginyer forestal. Vull dir, no és tan senzill com dir que la gent vagi als boscos i ho tregui, perquè hi ha una normativa que requereix unes obligacions, que, o sigui, s'ha de fer un paquet més gran i més concret. Entenem que això sol·licitarien que retirés per entrar en un debat profund, veure pros i contres contrastats i veure quina és la decisió que prenem entre tots. Bé, n'has comentat moltes coses, amb algunes estic d'acord i amb altres no. Evidentment, i per això he volgut recalcar-ho abans d'acabar la meva intervenció, la moció té més una finalitat d'idea que de concreció. Ara bé, quan dius que el sotabosc és el major propagador de foc, és cert, i normalment estem parlant dels arbustos i de la vegetació herbàcia, no? O de la vegetació que no són pròpiament arbres. Estem d'acord. Però tota la brancada de pins caiguda, sobretot la que està mig caiguda, és un dels factors que més ajuden a la propagació d'incendis, perquè ajuden a que el foc pugui a les copes i després es passin les copes i les pinyes saltin cap amunt i cap avall. Per tant, la retirada de branques seques, que en tenim moltes, a causa sobretot de les nevades i les levantades, seria algo desitjable. Dos, a nivell de riscos, és cert que entrar al bosc a passejar és un risc, o sigui, pots caure en qualsevol lloc. És cert que tallar un arbre no és una cosa fàcil i no s'ha de fer, però aquí en tota l'estona s'estava parlant d'arbres caiguts, que evidentment podria algú dir que un arbre un cop ha caigut i ja ha passat un temps, potser el seu perill per la propagació d'incendis és baix, perquè ja només queda el tronc i tota la fullera que ha caigut i està mig podrida, no? Però creiem que seria bo retirar aquesta llenya, perquè a més es pot aprofitar. Vaig comentant coses que has dit tu. A nivell d'incentivar, jo no sé si la paraula incentivar implica directament aportació econòmica, no? O no sé si la paraula incentivar directament implica que l'Ajuntament ha de pagar. O sigui, jo també entenc, quan es diu incentivar, és fer-li veure a un propietari d'un bosc que explotar forestalment aquell bosc li pot resultar interessant. És a dir, l'Ajuntament, pel que tu has comentat, amb la neteja de franges, s'ha posat en contacte amb alguna empresa que pot arribar a fer l'obra molt més barata o gairebé en algun moment, dèiem, que ens podria, per exemple, el manteniment, deies que podria resultar no massa costós, perquè després aquesta vegetació s'aprofitava com a biomassa. Per tant, potser seria bo fer-li entendre als propietaris que netejar els boscos potser no és tan car com es pot pensar, o fins i tot pot ser rendible. No sé si arriba a ser rendible, em sembla que no. Em sembla que encara no estem en aquesta situació. Quart, dius que la zona més perillosa és la zona al voltant de les cases, evidentment, però aquesta zona ja està plantejat que hi hagi una obertura de franges. Per tant, no caldria actuar directament. O sigui, jo crec que en el trànsit diari del nostre municipi, és cert que no ha passat mai res, i avui precisament, com tu has comentat i com hem vist tots, s'ha començat la neteja dels marges del camí que uneix les urbanitzacions amb el poble. Però el que no queda, lo que queda clar, sí, avui s'ha començat, sí. Ara després volia preguntar-te sobre això, però bueno. El que està clar és que la gran majoria dels grans incendis que hem tingut a Catalunya, i probablement a tot arreu sigui així, sorgeixen en zones de trànsit rodat, no? Perquè hi ha aquesta mala mania de llençar les cigarretes i no sé què, ens ho van trobar. Per anar a provocar els que es demoren amb un diàleg. No, vull dir que els... Dic els... sí, provoc, clar. La majoria són provocats, sí, per provocar un incendi és anar al bosc a fer... No, però tu estàs parlant dels intencionat. Dels intencionat. Bueno. Bueno, això és un debat llarg. Llarg. En qualsevol cas, luego, hi havia un altre tema que tu has comentat com a dubte. Incentivar els veïns a entrar-hi al bosc, no? O no, ho has dit com que
estem fent responsables els veïns d'entrar al bosc, no? O d'entrar a netallar. No, en cap moment és això. Simplement, o sigui, jo el que nosaltres proposàvem era la idea de que, senyors, potser hi ha gent, i ho veiem constantment, veiem gent que es para al costat del bosc per intentar agafar branques i tal i qual. O sigui, el que nosaltres plantegem és, i segurament al final acabaré dient el que heu proposat vosaltres, però el que s'està dient és incentivem a la gent a que pugui anar al bosc, que, perquè clar, a vegades es parla, ah no, ja aniré a buscar, i tothom sabem que no podem entrar al bosc a agafar llenya, fins i tot l'altre dia la Junta de Portaveus, un dels regidors va comentar una anècdota de que va anar a provar una motoserra i li van dir, què haces aquí? No? I tot, més o menys, hem tingut alguna experiència coneguda de que has anat a buscar quatre branques i t'han dit què fas agafant branques, no? És a dir, si lo que nosaltres proposàvem no era el fet de dir-li a la ciutadania vosaltres sou els responsables de netallar el bosc i si hi ha un incendi serà culpa vostra, no, ni molt menys, és simplement doncs donar la idea de que es pot fer això, anar als marges, anar no sé què. Evidentment no podem plantejar-nos que la ciutadania netegi els boscos a gran escala, això seria una temeritat. O sigui, dels mateixos plantes de neteja de boscos que has comentat tu, a més vam tenir la desgràcia de que, tot i la prevenció, tot i les eines, a un tio li va caure un pi a sobre i al costat de la carretera. No, li va caure el pi. Bueno, jo estava per ahí vinculat, però pues, bueno, pues el poste. Però vull dir, i era la carretera, o sigui, va ser una situació totalment surrealista, o sigui, en el mig del bosc és molt més perillós tot això. En definitiva, crec que moltes de les coses que has dit les podríem rediscutir i potser arribaríem a un acord. En qualsevol cas, trobo molt encertada la idea de que ens comprometem tots a debatre això, però jo crec que hem de tenir en compte aquestes dues idees. Una, jo no t'aniré ara a dir-te quina llei obliga, si no obliga als propietaris a netallar els boscos, no? Potser no hi ha una llei jurídica, però sí que existeix una responsabilitat moral, podríem dir-ho. I evidentment netejar els boscos no és convertir-los en parcs. Això és evident, és evident. Però crec que tot plegat hauríem de plantejar-nos això, de que ja que no podem obligar els propietaris a fer una cosa que econòmicament és inviable, sí que hauríem de plantejar-nos la forma de com tots plegats obtenim beneficis tots, perquè al final la gent, bueno, l'altre dia comentàvem també la Junta de Portaveus, quan alguna empresa municipal o contratada pels ajuntaments o FETSA fa una neteja de boscos i deixa quatre troncs a la carretera, volen. I volen els troncs, les branques, etc. Tot, perquè la gent està molt de... I a més, ara, en aquesta situació que s'està parlant ara mateix de la, em sembla que diuen indigència energètica o de la crisi energètica, no sé què, que la gent s'ho pensa molt per posar la calefacció, si podem incentivar que la gent vagi a buscar llenya caiguda al bosc, crec que tot podem treure un profit. Evidentment no ho podem fer a la babalada, dir, vinga, campi qui pugui, perquè aleshores tindrem una, no sé si tindríem responsabilitat penal, però des d'un punt de vista moral, doncs potser podríem dir, hòstia, nosaltres vam dir això i a sobre ens han caigut tres tios per ahí. Vale, evidentment ho hem de fer bé, ho hem de fer bé. Em sembla correcte deixar-ho sobre la taula i marcar-nos un calendari sense dates, però és a dir, anem a parlar-ho aquest hivern. Anem a que quan arribi el març o el febrer o a l'abril tinguem un projecte amb dades, amb informació, buscant, comptant, no sé si algun dels tècnics de l'Ajuntament en aquest tema està posat, jo crec que no, però és probable que fins i tot la Diputació de Barcelona tingui algun servei d'assessorament de gestió forestal, etc. El que jo i nosaltres tenim molt clar és que a Olesa d'on és baix ens ha de preocupar molt com està la salut dels nostres boscos, ens ha de preocupar molt. Tenim temes sobre la taula com el tema de les cabres. A vegades sembla que s'està posant en marxa. Tenim temes sobre la taula com la biomassa. Tenim moltes coses i sobretot tenim una demanda important per part de la ciutadania que necessita o vol llenya. Crec que si som capaços de plegar tot això en un projecte, fins i tot podríem arribar a ser pioners en la zona, perquè malauradament no és un tema que s'estigui treballant molt a molts municipis. T'haig de contradir, però Vegas ja fa 4 o 5 anys que tots els espais locals van amb biomassa de la biomassa que s'explota dels boscos titularitat de l'Ajuntament, no privats. Sitges també tot va amb biomassa. Cabres n'estan posant a tot arreu. Aquí a Olesa sembla que s'instaurarà un ramat també d'ovelles per netejar sota boscos. Vull dir,
hi ha moltes actuacions que es van fent i que potser no es coneixen. Si ens comprometem a retirar-la i entrar en aquesta d'això, jo no entraria aquí a discutir i a rebatre temes perquè no acabaríem mai. I no sé, marquem un calendari, si us sembla bé. Jo el que sí que tinc molt clar és que nosaltres només retirarem aquesta moció si realment ens comprometem a parlar-ho. O sigui, retirar-la i ja està, ho hem parlat avui i mai més es parla del tema, no. Si d'aquí 4 mesos arribem a la conclusió que és impossible fer res, doncs mala sort. Nosaltres demanàvem això perquè després hi ha altres temes. Es va fer les muntanyes del Baix, hi havia unes dades allà, hi havia uns diagnòstics, hi havia unes propostes, s'ha fet la 121. Vull dir, ja tenim cert material també per poder començar a debatre sobre dades. I demanàvem això, la retirada o deixar-la sobre la taula, si vols, no retirar-la, deixar-la sobre la taula a l'espera d'aquestes reunions. Esteu d'acord amb aquest plantejament? En principi, l'esperit, el que és l'esperit de la moció, ja estàvem d'acord. I bueno, el que passa és que és veritat tot això i si es pot arribar a un consens, sobretot amb els propietaris, perquè avui mateix llegia un correu electrònic d'un propietari que li han dit, escolta, ens has de donar permís per fer les franges, que al final és un interès de tots, i el primer que ha dit vale, però la llenya la vull jo. Vull dir, al final el concepte de propietat està molt directament vinculat amb el d'egoisme de les persones, esto es mío, i per això va néixer la propietat. Llavors, clar, és un esperit difícil. Vull dir, aquí els propietaris tenen gran part de deixar-te entrar, de veure que és una millora per ells i per tots, però evidentment n'hem de parlar i si adquirim un compromís jo crec que l'hauríem d'intentar, doncs això, no? Doncs fixar-nos un període de temps de 6 mesos màxim per poder tirar això o no endavant, sense el que comentava el Jaume, no? Sense l'obligatorietat de que l'Ajuntament formi, no, vull dir, conscienciar a través de campanyes. És veritat que l'últim mes hem fet dos o tres xerrades de consum a l'Ajuntament i la presència ha sigut de 3 persones en 3 xerrades. I 3 persones perquè cada dia venia el monitor a fer la xerrada, vull dir, ha vingut el monitor i ningú més. Vull dir, no sé aquestes d'esbors si tindran molt més o menys interès, vull dir que al final la participació també és important i sobretot parlant totes les bandes, però vull dir, si vosaltres decidiu això, el compromís és, almenys per la nostra banda, és continuar treballant en sèrio. El comentari que has fet de fer-se que la llenya vola, quan fan la neteja de les franges, a cada propietari li paguen en funció dels pins que li tallen i de la zona que li esbrossen. Vull dir, la propietat forestal sí que té molt clar que allò seu és casa seva i que té uns drets. I que potser des de fora doncs sembla que mira, el bosc està allà i no d'això, però vull dir que intentar que et deixin algú serà picar pedra i picar pedra i picar pedra. Però bueno, intentem-ho. Bé, la veritat és que és una moció molt complexa. Estem d'acord amb el que ha dit el regidor i estem d'acord i a més felicitem el Vico perquè ha presentat una moció de caire local i això ja és molt important, és una iniciativa que és molt bona. El que sí que és veritat és que l'espírit és posar-lo sobre la taula. És cert que tenim Olesa té aquests boscos i a més és un connector ecològic i té una àrea molt valuosa paisatgísticament i es podia millorar. El que passa és que el treball és un treball molt feixut i amb això sí que estem d'acord també amb tu. Per tant, Vico, si el podem deixar sobre la taula, jo crec que si hi ha el compromís de tots els regidors, nosaltres també assumem aquest compromís per tal de mirar, de trobar alguna, no totes les que has proposat, ni totes les que ha dit el regidor de Medi Ambient, però sí algunes per donar una mica de... D'acord. A veure, jo penso que tots plegats ens comprometem doncs a posar en marxa aquest calendari de treball. Com deia el Jordi, en aquest cas ens podem fixar un termini màxim de 6 mesos per tenir exactament un resum concret del que es pot fer i com es pot fer. D'acord? Agafem tots aquests compromisos i amb aquest compromís... De totes formes, com a idea última, o sigui, encara que ja l'hem parlat aquí i l'he dit diverses vegades, o sigui, el veritable objectiu que tenia la moció no és tant fer una explotació dels boscos a escala municipal, el qual és un projecte molt ambiciós i a més hem de tenir en compte que una part és part del Garraf, una altra part és part del... O sigui, sembla que estem per sobre del 70% del bosc, està dintre d'alguna reserva... 95. El 95? Si no és un pen, és una sessió de natura, si no és un parc natural... Sembla que tant no, però bueno, és bastant, és el qual cadascuna d'aquestes figures jurídiques té la seva particularitat a nivell d'explotació. És a dir,
Tots coneixem l'anècdota d'aquell que van agafar farigola al parc natural i el van detenir. A Granada va ser. No, el que volia dir, l'objectiu de la moció era realment el fet de que la gent pogués anar a agafar aquells 4, 5, 10 pins que es veuen caiguts a prop de la carretera, que els estàs veient allà cada dia i que dius, hòstia, tinc que pagar diners per comprar llenya quan aquí hi ha pins caiguts, que són un perill, permetre que la gent els pugui retirar. Que això no es pot fer mitjançant un ban perquè entraríem en contradiccions i tal, però vull dir que quan ens asseguem a parlar això i a discutir això hem de tenir en compte dues coses. Una, diguéssim, el que seria l'explotació forestal a escala municipal de grans dimensions i complexitat, i luego, diguéssim, arribar a petites conclusions de coses que es podrien fer i que potser, des del nostre parer, podrien ser interessants per tothom, amb totes les dificultats que hi ha i amb tots els impediments que has posat tu. Ens comprometem a parlar-ho i ja està. És don Vico, que és millor que ho deixem sobre de la taula, i aleshores per parlar-ho fins a dintre de 5 mesos, que seria el mes de març, si tu comptes desembre i tal. Aleshores, doncs parlar-ho, però parlar-ho tranquil·lament i, diguéssim, sapiguem, diguéssim, el que algun d'aquests propietaris doncs pensarien també, m'entens? Perquè aleshores aniria més tranquil i amb més força, diguéssim, de cara a això. Doncs jo ja m'he posat 6 mesos, mes de març. Comptada des del mes de desembre. No, hem quedat 6 mesos. No. Rebre la convocatòria el mes que ve. Bueno, intentem. Bueno, mentre fa la convocatòria i tal, a dir 6 mesos. Clar. Doncs què millor que ho deixi sobre de la taula que no retirar-ho. S'ha de votar, el deixar-la sobre la taula o... Sí, se té que votar o ja estem tots d'acord. Sí? Bueno, malauradament ja hem informat al començament de la defunció de la mare del senyor Antonio García i demano disculpes als regidors, demano disculpes al públic, però a mi m'agradaria anar al tanatori a donar el suport a un company, en aquest cas al seu germà, el Manolo, i prego que em dispensin, però hauré de marxar. Gràcies. Però m'han dit que està, disculpa, a Gavà. Sí. Ah. I no sabe res més de demà si se farà aquí o què? Ah, va, gràcies. Adéu. Doncs així no sé ni què. Val. Bueno, ara, tot seguit, esgotat ja el tema de l'ordre del dia, passem a les informacions de l'alcaldia, tal com venim fent amb aquestes sessions plenes ordinàries, es donarà compte de les diferents gestions fetes en tràmit per aquesta alcaldia. Primer punt, el nou POM. Ens plau informar que com a resultat de la trobada mantinguda el dia 16 de setembre amb el senyor Joan Passola, cap dels serveis d'urbanisme, amb la seu de la Direcció General d'Urbanisme de Barcelona i de la documentació entregada per l'equip redactor, s'ha rebut l'informe de l'avanç del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de les Amades Valls, en el que es formulen diferents consideracions i recomanacions de les que després de fer el seu corresponent anàlisi per l'esmentat equip redactor i l'arquitecte municipal, es tractarà amb la propera trobada del CAUM, Consell Assessor Urbanístic Municipal, prevista pel proper dia 10 de desembre, dimarts a les 19, en la mateixa sala de la anterior reunió de treball. Punt número 2. Vestidors de Can Olivella. Tal i com ja es va informar oportunament, l'adjudicació d'aquestes obres es va fer a l'empresa Artífics i Infraestructures de Cerdanyola del Vallès, que en aquest moment està en contacte amb els nostres serveis municipals. Punt número 3. Associació de Veïns i Veïnes Pla del Pèlag. D'acord amb el que es va tractar amb la reunió mantinguda el passat 18 d'octubre amb el senyor Albert Silvestre, president de l'Associació de Veïns del Pla del Pèlag i dos components d'aquesta entitat, amb la voluntat d'aclarir el fet que en diferents ocasions, quan s'ha tractat d'aclarir la recepció o no per part de l'Ajuntament de les obres de barri del Pla del Pèlag, s'han produït certes discrepàncies informatives i els responsables d'aquesta Associació de Veïns exposaven disposar d'un escrit rebut d'aquest Ajuntament donant resposta escrita del que va entregar l'alcaldia d'aquest escrit. Llavors es va concretar i en concretem que es constituirà una comissió per aclarir la situació en la que es troba aquest barri en referència a aquest punt. Punt número 4. Informacions aparegudes en xarxes socials d'Olesa.
Ampliant i complementant la informació donada amb el darrer ple corresponent a aquell moment, hem de comunicar que amb dades 2 d'octubre i 19 de l'11, tal com ja hem informat amb els acords de la Junta de Govern, han tingut entrada en aquest Ajuntament dos recursos presentats per la subdelegació del Govern en Barcelona contra els acords plenaris del 29 de maig per aquest Ajuntament exercir la sobirania fiscal i per l'aprovació de la Junta de Govern del dia 2 de juliol del pagament d'una quota anual de 262 euros a favor de l'Associació de Municipis per la Independència. Per la defensa dels nostres drets es va donar trasllat aquests recursos als serveis jurídics de l'AMI i de l'Associació Catalana de Municipis que hi ha posat en marxa les gestions legals pertinents. Volem manifestar que aquesta aportació correspon com a quota a l'AMI, una associació legalment escrita i reconeguda com a tal, en plena igualtat amb qualsevol altra associació inscrita en el registre corresponent. En el moment que disposem d'una major informació actualitzada, aquesta serà degudament tractada. 5. Franges de protecció del barri del Pla del Pèlag. Ja es van iniciar els treballs d'obertura de les franges de protecció del barri del Pla del Pèlag i segueixen el programa de treball previst. Ara, tot seguit, passaríem al punt de l'ordre del dia, que es dona la paraula als regidors si tenen alguna informació per donar relacionada a les seves regidories. Llavors ens passarem al punt número 10, que és el punt de pregs i preguntes dels regidors del consistori. Bé, la pregunta és per al regidor Cuscó i és en relació és que no he vist a l'execució del pressupost d'aquest any doncs el retorn de les taxes de llicència de primera ocupació i per tant volia saber si això està paralitzat, si s'estan retornant d'una manera normal. Jo entenc que s'estan retornant de manera normal. A tot això també hi ha hagut un problema amb l'organisme de gestió tributària, perquè també haurà vist a les juntes que el cobrament de les llicències i això hi ha hagut problemes informàtics i coses. Ara mateix no ho tinc present, ho faré revisió del tema i li comunicaré en quin estat està, però vull dir, l'ordre és que es torni, vull dir, com es va acordar. Nosaltres en el ple de dia 11 de les ordenances fiscals fèiem arribar una informació en relació a uns serveis socials d'urgència per part de la Diputació. En aquest moment, senyora alcalde, no funciona. En aquest moment, senyora alcalde, vostè ens va dir que no li interessava, que aquesta informació nosaltres la donàvem així, de qualsevol manera, però que vostès no la tenien i, per tant, nosaltres el que hem fet és portar la documentació. Sabem que als veïns i veïnes d'Olesa sí que li interessa aquesta informació, tot i que a l'equip de govern sembla ser que no, i avui tenim la documentació i volíem tornar a repetir aquests mateixos imports. Hi ha una línia de cobertura per situacions d'urgència i sosteniment d'equips professionals amb els serveis socials de 3.959 euros. Hi ha una línia segona de garantia per als serveis d'atenció domiciliària i de transport adaptat per a les persones d'Olesa de 2.594 euros. Hi ha un suport a l'escolarització per l'escola Bressol que representa el 45% del programa de la Generalitat, que alcança la quantitat de 11.095 euros. Per tant, aquesta informació, quan nosaltres l'hem donat, era real, era correcta, li tornem a dir, i li volíem preguntar una cosa. Vostè creu que la Diputació no està donant suport als ajuntaments en tantes coses, en subvencions, en ajuts tècnics, econòmics? Vostè creu que no ho fa la Diputació, senyora alcalde? A veure, aquí hi ha diversos aclariments a fer i no entrem en un excessiu debat. Quan nosaltres li vàrem dir, no és que no ens interessava, nosaltres no disposàvem d'aquesta informació, que a més aquesta informació ens ha arribat donada per un component d'un partit polític que forma part de l'equip de govern, que amb ells sí que li han donat l'acord de la Diputació, i per part nostra l'hem obtinguda amb la lectura de l'acte de la Diputació de Barcelona. Amb la reunió que vàrem tenir la passada setmana amb la preparació del Consell d'Alcaldes, jo vaig tractar d'aquesta informació, em van dir que era així, que ja ens ho dirien, i per tant són les úniques informacions que tenim. Per una altra cosa, vostè em pregunta si la Diputació
ens dona d'alguna manera suport. És evident que la Diputació d'una manera incomprensible dona més suport, doncs vull dir, a les entitats municipals i locals que la pròpia Generalitat. La Generalitat, diguem-ne, com que són família entre els dos, una cosa que no dona un l'arriba a l'altra. És evident que nosaltres, quan estàvem fent la reclamació, és la reclamació de lo que ens deu la Generalitat. És evident que la Diputació, del que ens deu la Generalitat, fa una aportació, però petita. Jo no dic que no sigui bona rebre-la, però és petita i insuficient. Fa el que pot o el que li permeten, perquè d'alguna manera, ja dic, sembla inconcebible que hagi sigut la Diputació, que vol dir a través dels fons de l'Estat, la que realment ens dona a nosaltres aquestes aportacions. No és la Generalitat la que ho fa directament, que entenem que és qui té el deute i el compromís adquirit amb els ajuntaments. Aquesta és la queixa que fèiem nosaltres. I quan l'altre dia vam dir que no ens interessava, no és que no ens interessava, és evident que tot el que arribi de diner que ens deuen és benvingut perquè el necessitem. Però d'alguna manera nosaltres acabíem de saber, no és que vostè, com a component, en aquest cas, del grup municipal de Convergència, que d'alguna manera està dintre de la Generalitat i que forma part del Consell Comarcal, disposava en aquell moment d'una informació que nosaltres no teníem. Jo el que vam dir és que no és que estem en contra de que és la Generalitat la que ens ha de deure una quantitat molt important. Que la Generalitat aquesta que ens dona, que són uns 27.000 i pico d'euros, em sembla, pel voltant d'aquest d'allò, sí, benvinguda, però és insuficient. I és la Generalitat qui ens deu. Nosaltres no vam dir res si creiem o no que la Diputació ens dona suport. És evident que ens el dona. No és a ella que li pertoca. És això el que vam dir l'altre dia. Bé, a vostès s'han dit que no li interessava aquesta informació i vostè no confia en els seus regidors. Tots aquells presents som regidors de l'Ajuntament i donàvem una informació que era fidedigna i que avui amb documentació li tornem a donar. No és una quantitat que la Diputació deu a l'Ajuntament, perquè la Diputació no deu a l'Ajuntament aquesta quantitat. És una mesura especial, un ajut social, i per tant la regidora també té dret a conèixer aquest tema, i en quant a la Generalitat, evidentment, no pot pagar. Tots sabem per què no pot pagar, la memòria és molt curta, no ens acordem de com ha quedat, però Convergència també governa de Diputació. I la Diputació està donant molt suport als ajuntaments i també està governada per Convergència. Per tant, no tornin a dir-los aquí al ple, com fan sempre, que és que les polítiques d'aquestes d'allò, que és que clar, estem per les retallades i tal, perquè també costa molt tenir que assumir en cada ple les retallades. No hi ha un ADN de Convergència a les retallades. A la Generalitat estem com estem, i això no és culpa de Convergència, sinó dels governs anteriors, i per tant no hi ha diners. Però la Diputació, que també està governada per Convergència, està donant un suport importantíssim a l'Ajuntament, i vostè ho sap. Més que res era això. Sí, però aquest aclariment seu no lliga el que vostè digui. Vostè ha preguntat si nosaltres creiem, o jo particularment, si creia o no amb el suport que s'estava donant la Generalitat, la Diputació que el criticava. No és cert. Jo no he dit pas això, no he dit en cap moment. Llavors, jo no desconfio del que vostè em diu. No desconfio. El que passa és que nosaltres hem de tenir unes dades objectives amb un document o alguna cosa que es digui que rebrem aquell import. No el tenim encara, ha estat publicat i està publicat amb el BOP. No sé què fem aquí, si tenim i donem una informació, perquè la tenim una... Però no la tenim escrita. Però després podem fer el mateix que he fet jo, anar a la Diputació i buscar tota aquesta... També l'hem fet nosaltres, això, més a més, ja està. Però vostès estan a l'equip de govern i tenen l'obligació. Ja ho hem fet. L'obligació ho he fet per demostrar que les informacions són vàlides. Però ja ho hem fet. Però en el moment que vostè ens va dir no havia estat publicat encara amb el BOP, això. Però ja estava aprovada. Però estava aprovada en Junta de Govern. Nosaltres el que necessitàvem era veure l'aprovació i la publicació. Bueno, jo no tinc més preguntes. Va. Jo. Preguntes, comentaris i diverses coses. Tens alguna pregunta per mi? Sí. Pots començar per mi, perquè tinc un ple a les 8 de la Mancomunitat. Vale. Sí, te la faig a tu. No tinc pregunta. Bueno, comentari. A veure, tinc un comentari. Informació. Tenim al carrer Soleil de Pla del Pèlag dos incidències molt properes al costat del carrer Serrallar. Una d'elles, soc conscient que l'Ajuntament ho sap perquè han posat dos tanques, em refereixo a un ensorrament d'un mur de pedra
que ha caigut una part i hi ha una altra que està ahí en perill. Suposo que s'han adoptat les mides corresponents perquè hi ha valles posades, però pregaríem que es retirés el més ràpidament possible perquè està mig carrer tallat, com ja sabeu. I dos, just davant aquesta setmana s'ha fet un abocament de... El tens controlat també? Perfecte, doncs. Hem passat per les corresponents juntes de govern i hi ha els expedients corresponents oberts. El del mur havíem obert expedient abans que caigués. I en els tràmits de comunicació i això és quan ha caigut. Vull dir, estem al corrent de les dues. I el de l'abocament? També. Amb una inspecció l'arquitecte ja el va veure i hi ha expedient obert també. És dos informacions, no, a mi me les han comunicat abans d'ahir, per tant no les he pogut fer per escrit. I després una altra cosa en relació a les franges perimetrals, que ja s'han iniciat les obres, segons has comentat anteriorment, i en algun moment quan estàvem discutint sobre els boscos has dit que els propietaris han exigit que la llenya que es tregui se li quedi allà perquè l'agafin ells? Això un propietari ho ha dit que volia la llenya, els altres el que hem fet és un conveni de servitud. No volia entrar en el debat aquest abans, però vull dir, hi ha zones que la llenya l'haurem de deixar allà i triturar-la allà perquè és inviable treure-la. Vull dir, tenim pendents així, amb pedres i d'això. Vull dir, la llenya és del propietari, si la vol, doncs que se la quedi. Aleshores, del tema que s'havien parlat anteriorment, de que per reduir el preu de la franja existia la possibilitat d'aprofitament per biomassa, això com ha quedat? No, això es fa, tota la vegetació que no va ser ratllaria anirà a biomassa. El tema és que el propietari que es quedi la llenya no l'indemnitzarem igual que el que no es quedi la llenya, perquè nosaltres hem fet una valoració per hectàrea del benefici que hi podria haver pel propietari i si vostè es queda la llenya, doncs vostè no veu cap compensació econòmica. S'indemnitza econòmicament a tots els propietaris als quals els fa la franja. Simbòlicament perquè és misèria, però bueno. M'imagino. Vale. Ja està. No, et volia fer un comentari, que si el vas escoltant tu també et va bé. O sigui, un primer comentari, diguéssim, com a felicitació en relació a l'obra que s'ha fet al pati del col·legi, que després de 3 o 4 anys de fer 1.000 actuacions, finalment doncs, la rasa que s'ha fet, almenys després del diluvi universal de fa 10 dies, no s'ha empantanat, el qual vol dir que per fi hem donat amb la tecla que toqui. No sé qui ha sigut el que ha tingut la idea o qui l'ha fet, però volia que quedés constància de que aquest tema que preocupava i que donava problemes doncs s'ha resolt finalment. Els serveis tècnics. Pues aplauso per ells. Sí, és evident, no ha sigut ningú regidor. A veure, els regidors no m'han dit que tal, però que són els serveis tècnics el que han fet. Perfecte. Luego un altre comentari que no sé si és per tu, Jaume, o per Pedro Juan, o per tots, jo què sé. El tema de les ratlles de la carretera que uneix Can Oliver i Pla del Pelag amb el nucli, en alguna ocasió del darrer temps s'ha parlat de que es pintarien. Tenim previsió de pintar-la? Això va, no? El Consell Comarcal va aprovar en Junta de Govern i el projecte i tot, o sigui, va dins el projecte. Vull dir que ara es pavimentarà tot i es pintarà. Suposo que ja serà el 14, però vull dir que va inclòs amb el projecte de millora del vial. Ja està aprovat, sí. I ja que et quedes, tenia més preguntes per tu, no m'he fitxat bé. L'obra de la rotonda del carrer Pitó, com està el calendari? El calendari està que un cop ja s'havia enviat tot a Carreteres i això, Carreteres va dir que volia un projecte de senyalització concret. Em consta que l'empresa adjudicada ja ha presentat a Carreteres el projecte de senyalització i estem esperant que Carreteres digui ok. Vull dir, està tot en marx, no, ja està concedit i tot, el que falta és que la carretera es digui entreu i ja està. I estava pendent del projecte concret de com es senyalitzarien les obres mentre duraven les obres. Res més. En el tema aquest de la pintura, la senyalització viària, s'ha iniciat també per part de Obras y Servicios un plan de manteniment de les calles i va haver una primera fase en la que es va pintar el carrer Diputació, o sigui, tot el que és la ratlla del carrer Diputació i tres passos de peatones coincidiendo con las paradas de l'autobús escolar. I bueno, a continuació, l'any que viene, iniciaremos el manteniment de senyalització viària de tot el municipi. Bueno, i Pedro, ja que tienes tu la palabra, ¿qué te lo iba a decir? Lo hemos comentado antes también, hoy se ha empezado la limpieza de las márgenes de la carretera. Yo creo que no son los márgenes, que estos son los 25 metros de... No, hablo de la carretera. Sí, sí, han empezado justo en el trozo aquel que... Pero me parece que es de las obras de... Son los 25 metros de perimetrales. El perímetro de los 25 metros. No es la limpieza de la... Lo que pasa es que han empezado justo en el trozo que parece que van a iniciar... Claro, es que yo lo he visto esta mañana cuando empezaron a trabajar...
y ahora esta noche, claro, ya era de noche y he visto lo que he visto y diría, y me daba la sensación de que habían llegado más abajo de lo que son 25 metros. O sea, que no es limpieza de... No, no, es limpieza, bueno, yo son la neteja de los 25 metros perimetrales. Yo lo que quería preguntarte si era, si habían sido trabajadores de la brigada o aquellos planes... No, es la... Pues los planes, aquellos planes que se donaven per neteja d'això, ja no, aquest any no l'han donat. No. Diputació i Generalitat no... Vale, veus, jo tenia... O te haces tu el plan d'ocupació o... Tenia jo més preguntes. Una pregunta en relació a la substitució del treballador David. En la Junta de Govern es diu que no tenim cap bossa de treballadors amb minusvalia, no? I aleshores s'ha agafat el primer treballador que toqués de la llista normal. I es fa només per la substitució fins que li donin l'alta, que esperem que sigui el més aviat possible, no? Aleshores, el dubte que jo tinc, quan es va fer la convocatòria es van presentar tres persones, encara que una em sembla que al final no... Aquells que estan en la llista... La llista de la bossa de treball es va establir un ordre. Llavors, el malament amb què la persona que està contractada està de baixa, el que s'ha convocat i contractat és el segon. Llavors, així, quan ha acabat el termini, s'ha dit a les altres persones. Aquestes persones han renunciat perquè tenen feina i llavors li ha tocat a l'última de la llista. Al moment en què torna a la baixa d'aquest senyor, es torna a fer el mateix procediment i les altres persones renuncien per segona vegada i llavors segueix actualment la que hi havia, l'última. Però s'ha fet a l'ordre estricte que estava establert amb aquesta bossa de treball. Però de les persones... No, a veure, és que n'hi ha dues bosses. El tema de la bossa de treball com minusvalia sol havia aprovat una persona, que era el treballador que estava contratat, que ha causado baja ya, o sea, el 19 se le acabó el contrato y ha causado baja, y entonces lo que está haciendo la persona que ha nombrado el secretario es una sustitución mientras la bolsa de trabajo que se ha creado, o sea, el examen que se ha creado, apruebe la persona con minusvalía. O sea, porque no había en la bolsa de minusvalía solo había una persona, que es el que estaba trabajando. Como esta persona ha causado baja, o sea, ha acabado el contrato y ha causado baja... No, porque no aprobaron, no cumplieron el primer punto, no aprobaron, por lo tanto hemos tenido que crear una... No eran actos. No, si no cumples el primer punto, o sea, está publicado, eso es una publicidad, al suspender el primer punto ya no pasas a la segunda fase. Entonces la bolsa está vacía y en este momento se ha convocado una nueva bolsa a expensa, bueno, de que sabe. Entonces, mientras tanto, está contratada esta persona, la de la bolsa normal... Pues renuncia, bueno, me parece que estaba en el listado, exactamente no sé decirte el orden, pero porque las anteriores han renunciado a ello, por escrito, o sea que no es... La renuncia la tenim per escrit d'aquestes persones, eh? No, però ho explico, no, però vull dir que s'ha seguit el procediment, clar, donar la consciència que la persona que ja li tocava donar-se de baixa perquè s'havia acabat el seu període de contratació, al no presentar-se les semes, ha seguit fins que aquesta plaça s'ocupi de nou. Les persones que renuncien s'esborren de la bossa? La segona vegada. A la segona renúncia. No tinc més comentaris. No? Va. Doncs si no hi ha més temes a tractar, es dona la paraula als veïns demanant concreció brevetat amb les seves intervencions i evitant la repetició. No. Demà. No.